One the same.
A veure, heu portat mans avui? Sí. Sense guants? Amagades. A veure si proveu de picar de mans, a veure si amb guants fa soroll. No sé, torneu. És que tingueu guants sense guants i a veure si fa soroll. A veure, proveu, a veure. No fa, no fa. No fa, no fa. Preparats? Banda del tercer grau? Per aquí. I qui vulgui cantar el Bona Nit, veniu cap aquí, Mar, Esther. Mar, eh? Vinga, vinga. Vine, vine. Senyor Cid. Senyor Cid gran. Sí, senyor. Thank you.
D'aquest punyeter país que és Catalunya. Tenim les tres costums, gorros, barrets, peluquins, perruques, caputxes i peres limoneres fora. I tot el mundo en pelota, que es bueno para la piel. I pa'l cacauet. Visca la República! Visca! Visca els collons i els ovaris del CNR!